bon dia. Molt bon dia i moltes gràcies a totes i a tots per la vostra presència. Com saben vostès, acabo d'assistir en aquests moments a la conferència de presidents i presidentes que ha tingut lloc aquest matí des de les 10 del matí, com va ser ja un espai comú que tenim tant el president del Govern d'Espanya com els presidents i les presidentes en cada diumenge. Des d'aquesta perspectiva, jo vull començar, com he començat la meva intervenció en la conferència de presidents, parlant d'aquesta doble sensació que tenim aquesta setmana. Aquesta és una setmana en la que tenim un doble sentiment. Per una banda, un sentiment d'una certa esperança, d'un moment positiu, perquè s'està baixant, sobretot les persones contagiades i també, a poc, tots aquells que estan hospitalitzats. Però al mateix temps que tenim aquest sentiment d'esperança i d'il·lusió perquè estem mirant la llum al final del túnel, al mateix temps tenim també el moment de la tristesa i del dolor acumulat que representa la mort. La mort que està al voltant nostre, la mort de tants de valencians i valencianes que en aquests moments ens deixen en un moment de soledat i que afecta a totes les famílies i que afecta a tots els seus sers estimats. Per tant, mai anem a oblidar a totes les persones que en aquests moments de tanta tristesa col·lectiva ens han deixat. Molt especialment, si me permeten avui, a les dues sanitàries, a les dues persones que han mort en l'exercici de la defensa de la salut de tots nosaltres. El nostre agraïment, l'agraïment del poble valencià, és infinit. Són xifres que ens fan colpir el cor. Estem parlant en aquests moments de 613 persones. I són persones, per tant, que representen a moltes altres, a totes les famílies afectades directament. A elles el nostre condol i el nostre més sentit sentiment. També val a dir que, com dia, que hi ha motius per a l'esperança. En aquesta setmana hem passat de 161 a 812 persones curades. 572 persones curades en els darrers 4 dies. Avui també és el dia que en els 5 dies anteriors que hi ha menys persones que han perdut la vida. Estem pendents de que aquesta corba, finalment, amb totes les cauteles del món, acabi ja definint-se amb claretat a la baixa. Però, en qualsevol cas, per a que isquem pronte, el més pronte possible, necessitem continuar fent allò que fem els valencians i valencianes. Complir molt majoritàriament complir les instruccions de les autoritats sanitàries. Vull reconèixer a totes les valencianes i valencians l'esforç que cada dia fan per complir les seves obligacions. Són mínimes, anecdòtiques, les persones que no han complit aquest confinament. Des d'aquesta perspectiva, vull reiterar-los l'agraïment a tots i a totes, dient-los que ara, en aquesta nova ampliació, és un nou esforç, però que estic segur que, com veuen, el confinament està donant un resultat cada vegada més positiu. He destacat en aquesta reunió de presidents i presidentes, la conferència de presidents i presidentes, he destacat la necessària visió de conjunt. La unitat d'acció és fonamental en tota Espanya i ha de fer-se entenent aquesta conferència de presidents des de la corresponsabilitat. Així no es tracta d'estar permanentment demanant als altres allò que tenen que fer. Es tracta de veure què pots fer tu també. I nosaltres, comunitats autònomes i els autogoverns, estem treballant conjuntament en el govern d'Espanya i en tota la societat civil per donar una resposta contundent a aquesta pandèmia. I des d'aquesta perspectiva crec que és fonamental
que continuem treballant més enllà dels espais de divisió, més enllà del partidisme, més enllà de qualsevol visió sesgada. En aquest context, totes les comunitats autònomes estem d'acord amb el govern d'Espanya que l'eixida a aquesta situació ha de ser una eixida europea, una eixida en la que Europa mire a tot el conjunt de ciutadans i ciutadanes. L'Europa no és només un mercat, és i ha de ser molt més que un mercat. I ara és aquest moment definitiu en el que, com els he indicat en altres ocasions, Europa juga el seu futur, el seu ser o no ser. En aquest sentit, aquesta setmana hi ha hagut alguna esperança, hi ha hagut uns nous moviments positius per part del Banc Central Europeu i també per part de la Comissió, dient que van hi haver ajudes directes de més de 100.000 milions d'euros a favor de l'ocupació. Per tant, estem en aquest camí, però és ara, en aquesta setmana i la que ve, en la que hi ha que definir una posició europea ferma, contundent. Avui, sense anar més lluny, el Financial Times ja parla d'allò que nosaltres hem dit des del començament, que és necessari un plan Marshall, que és necessari una injecció de recursos europeus per tal de superar la greu crisi econòmica que vindrà a la greu crisi pandèmica. En aquest sentit, jo vull anunciar-los avui que en aquesta estratègia que ens demanava també el president del govern d'involucrar-nos tots per generar un caldo de cultiu favorable en el conjunt d'Europa a aquesta posició que està sent contestada per alguns països, vull anunciar-los que m'he adreçat al president del Comitè de les Regions i a tots els presidents de les 326 regions europees per demanar-los que des de les regions, des de l'àmbit més pròxim als ciutadans, fem palès al conjunt de les autoritats europees la necessitat d'eixa política europea decidida en favor de la reconstrucció social i econòmica d'Europa. Més enllà d'aquesta qüestió, també li he plantejat al president d'Espanya la necessitat urgent de liquidesa de les comunitats autònomes. De les comunitats autònomes i també de les empreses. Per això, dins d'aquesta política europea, hem de fer possible que arriben recursos suficients a les empreses d'una manera ràpida i també a les comunitats autònomes. Necessitem tindre els recursos suficients per a ser una part de la solució del problema i que no acabem sent una part més del problema. He manifestat també en aquesta conferència el suport de la Generalitat a l'ampliació de l'estat d'alarma altres 15 dies més en les condicions que s'han plantejat pel president del govern. És fonamental en aquests moments conjugar, per una banda, el confinament més ample possible junt amb la garantia d'una certa activitat econòmica que permetisca la supervivència de les empreses i, si se me permet, també del propi estat del benestar. També he considerat una bona proposta i hem recolzat des de la Generalitat allò que s'anomenen les arques de Noé, que per dir-ho d'una altra manera és l'experiència que fa que algunes persones malaltes lleus o asimptomàtiques puguen estar aïllades o passar la quarantena fora de sa casa en unes condicions de major confort i seguretat. Des d'aquesta perspectiva, nosaltres fa temps que estem treballant en aquesta decisió, per això hem posat un conjunt d'equipaments al servei d'aquesta situació. Demà mateix, el president ha dit que abans del divendres, però nosaltres, com ho tenim preparat, demà mateix li anem a abastir, li anem a plantejar al govern d'Espanya el nostre pla d'equipaments per a portar endavant aquesta nova iniciativa. Nosaltres tenim motels, tenim ja en aquests moments també altres equipaments públics que poden ser subjectes de ser utilitzats com arques de Noé. Per altra banda, també, i ja per acabar aquesta intervenció, que no vull que sigui excessivament llarga i després quedaré a les seves preguntes, finalment, entre altres qüestions que he plantejat en aquesta conferència, vull fer referència a l'acord institucional i polític per a l'eixida de la crisi. Nosaltres, des del primer moment, hem pensat i continuem
defensant que l'eixida a una situació tan catastròfica com la que no ha viscut Espanya des de la Guerra Civil ha de ser des de la Unió, ha de ser des del màxim consens possible, ha de ser des de la concòrdia. I per això recolzem els pactes que s'han anomenat en el passat de la Moncloa, que es poden anomenar com se decidisca, que han de juntar, que han d'unir a les distintes mirades ideològiques que existeixen sobre Espanya, per tant, els grups polítics, les distintes mirades territorials, per tant, les comunitats autònomes i, sense dubte, els agents socials i econòmics, que són fonamentals. I en tot aquest conjunt de mirades, fer possible el renaixement d'Espanya i, en el nostre cas, de la Comunitat Valenciana, com ho anirem plantejant. Però, en qualsevol cas, avui, que es tractava de posar la posició de la Comunitat Valenciana damunt de la Conferència de Presidents, en aquest entorn, significat la necessitat de que les comunitats autònomes participen en aquest acord i que aquest acord es produïsca des de la màxima generositat i des de la màxima voluntat d'acord, de la màxima voluntat d'arribar a fornir una aliança efectiva per superar una situació que, com tots saben, és una situació terrible i absolutament desconeguda per a tots nosaltres. Moltes gràcies i queda a la seva disposició. Anem a donar pas ara a les preguntes que van a formular en directe els periodistes que s'han connectat amb nosaltres per videoconferència. I anem a començar amb Anna Garrido, de La Razón. Bon dia, president. Bon dia, Anna. Jo li volia preguntar, per una banda, per si el president els ha comentat als presidents de les autonomies ja algun avanç sobre com serà el final d'aquest confinament. S'està parlant de la possibilitat de que tot el món hagi de dur mascaretes. No sé si el president del govern a vostès els ha avançat alguna cosa. I d'altra banda, li volia preguntar per aquests 2.200 milions que vostè va reclamar al govern, si es coneix algun avanç sobre l'arribada d'aquesta quantitat. Gràcies. Respecte a la segona qüestió, encara no hem avançat. Estem en una discussió bilateral amb el govern d'Espanya respecte a quins són els mecanismes que puguem tindre per tal de tindre la liquiditat suficient. Avui hem tornat a reivindicar aquesta liquiditat. Sabem de les pròpies dificultats que té l'Estat, som conscients, però nosaltres hem de defensar quina és la realitat de les nostres finances i les nostres obligacions amb proveedors. En els darrers dies hem avançat en alguna qüestió puntual, s'està avançant ja i, de fet, s'estan produint ja pagaments, però en qualsevol cas necessitem que el conjunt d'instruments que tenim, com és l'avançament de la liquidació del 18 i altres, se puguen posar de manifest el més ràpidament possible. Esta setmana que ve hi haurà una altra conferència multilateral d'Hisenda i una, demà mateix, continuarà ja ben una bilateral entre la Comunitat Valenciana i el Govern d'Espanya. I pel que fa al final del confinament, no hem parlat de cap data concreta. Tots som conscients de que el que passi esta setmana també serà molt important. Si continua la tendència favorable que hem tingut esta setmana, probablement estos 15 dies pogueren parlar de que ja acabarem en este confinament tan de tancament, no? Podríem buscar ja l'inici de la transició. La transició no serà d'avui per a demà. La transició, és, com el seu propi nom indica, és un itinerari per a la normalització. I no haurà de ser probablement tan homogeni com ha sigut el confinament. Probablement, en segons quines zones, fins i tot municipis, pot hi haver una realitat diferent. El que sí que hem quedat avui és que hi hagi un equip d'enllaç entre el govern d'Espanya i les comunitats autònomes i que cada comunitat autònoma nomeni un responsable per anar parlant ja de com se produirà aquest procés, aquest itinerari. Donem pas ara a Joan Saboiques, de la cadena SER. Hola, bon dia, president. Hola, molt bon dia, Joan. Volia preguntar-li per l'OMS, està replantejant-se recomanar l'ús de mascaretes, també el Ministeri de Sanitat ja se ho planteja, i afrontant este camí que estem agafant, la setmana que ve el confinament serà més restrictiu, el sector de la construcció, de la indústria, podrà tornar a treballar.
i també s'ha pronunciat el president de Cantàbria dient que va regalar mascaretes a tota la seva població. Volia preguntar si la Comunitat Valenciana està preparada per el cas en què se recomane l'ús de les mascaretes, si la comunitat compta amb estoc suficient per a cobrir aquesta possible necessitat per a tota la població, no només per a les persones malaltes. I, per altra banda, volia preguntar-li pels esperats tests ràpids que han anunciat que arribarà la setmana que ve. No sé si té alguna dada més, si ja sap quan arribaran, quantes ens arribaran, o fins i tot si s'està preparant algun protocol a seguir a l'hora d'utilitzar aquests tests ràpids. Moltes gràcies. Moltes gràcies. En relació a la seva primera pregunta, que té que veure les mascaretes, el que estem és intentant tindre el major estoc possible. Fins a aquest moment ha estat molt difícil, com saben vostès. Mentre estiguem en una situació en què el mercat està tan concentrat a la Xina com ho està sent en aquests moments, la veritat és que és complex. Però, com saben també, demà tindrem l'arribada d'un avió, si tot va bé, que ens proporcionarà una gran quantitat de mascaretes, diversos milions de mascaretes. Tanmateix, el que hem fet és, com saben, dues qüestions. Per una banda, continuar comprant allò que podem comprar, tant en subministres de mascaretes com d'EPIs, que són fonamentals, dels equips per tal de donar la màxima protecció a les persones sanitàries i sociosanitàries, però després també a altres treballadors, quan puguem. I per una altra, el que hem fet és intentar, per tant, aconseguir el màxim possible de subministres que comprem a l'exterior i, per una altra banda, començar ja una línia de producció pròpia. I això està funcionant extraordinàriament bé ja. En aquests moments hi ha empreses del tèxtil, a les quals vull agrair enormement l'esforç que han fet de readaptació les últimes setmanes i que, a més, en base a aquesta situació, podem arribar a tindre un clúster de la producció sanitària, perquè ja no estem parlant d'una qüestió a curt, estem parlant a mitjà i llarg termini. Perquè sí que és cert que una de les lliçons que hem de pres d'aquest moment tan difícil, d'aquesta pandèmia, és que hem de tindre alguns productes sanitaris i alguns altres productes els hem de tindre al nostre abast. Tenim que tindre producció pròpia, necessàriament. Per això, en els dos elements que tenim, tant en la compra de subministres, que anem a continuar en aquesta línia efectiva que hem aconseguit amb Xina, com a través de la producció pròpia en distintes empreses que ja estan fabricant en aquests moments i que en algun cas, com les bates, que tenim molta dificultat encara, esta setmana que ve ja anem a produir en major intensitat, una vegada, perquè, clar, com sap vostè, necessita tot el que és el procés de certificació i això se produirà a principis d'esta setmana, el que anem a fer és tindre el màxim estocatge possible. I a partir d'ahí, com hem fet fins ara, quan hem tingut mascaretes, primer els sanitaris i els sociosanitaris per a les residències i després els treballadors que estan més afectats, els serveis de seguretat, molt important, la Policia Nacional, la Policia Autonòmica, les policies locals, hem d'arribar a tot el món i després els treballadors, per supost, treballadores que han de tindre la màxima protecció, perquè nosaltres defensem que hi hagi una activitat econòmica, però amb màxima prevenció i a màxima seguretat per als treballadors. Pel que fa a la seva segona pregunta dels tests, ens han dit que hi ha 1 milió i que nosaltres esperem rebre sobre 100.000 i el procés de com se va a produir aquesta distribució, hi ha un criteri general que són aquells que tenen més possibilitats de contraure el contagi, que són les persones relacionades amb els sectors bàsics en aquests moments, que és sanitat, sociosanitari i forces de seguretat. Moltes gràcies. És el torn ara de Noa de la Torre, del Mundo. Bon dia, president. Bon dia, Noa. Jo volia preguntar si hi ha ja per part del Consell una previsió de quan s'haurà de gastar per a fer front a la pandèmia, per a les mesures que s'estan posant en marxa contra la pandèmia. S'ha dit quan s'ha gastat fins ara, quina és la previsió de quan es gastarà. I després també respecte a les infraestructures que ha comentat per a aïllar els casos asimptomàtics o els casos de malalts lleus, m'agradaria saber quines són aquestes infraestructures en concret, quines serien.
Sí, molt bé. Respecte a la primera qüestió, com sap, des d'una anàlisi mínimament rigorosa és impossible que li diga el que anem a invertir en la lluita contra la pandèmia, perquè encara no sabem ni quan acabarà ni de quina manera. No? És cert que nosaltres portem invertits ja vora 300 milions d'euros, d'una manera o d'una altra, però si vol li podem passar ja una aproximació general d'allò que s'està gastant en aquest moment. No li puc dir en aquest moment, en esta compareixença, perquè no vull pecar de falta de rigor. I pel que fa a la qüestió del pla d'infraestructures, nosaltres ja hem vingut treballant des del principi. Per això hem generat moltes infraestructures que a hores d'ara no necessitem encara, però que hem anat treballant en previsió. Tenim tot els 4.000 places hoteleres a la nostra disposició i que poden ser utilitzades com a Arca de Noé, algunes d'elles. Altres ja les tenim en aquests moments com a hospitals medicalitzats i alguns altres també com a hotels per als professionals de la sanitat i dels serveis socials. I per una altra banda, tenim també equipaments que hem construït, com ara els hospitals de campanya, que poden ser utilitzats per a tot també en moments determinats per a malalts lleus, que és un poc l'horitzó que hem marcat. En qualsevol cas, tenim un conjunt d'infraestructures molt potent, l'antiga fer el campanar, que ja està acabada i que podrà posar-se en funcionament la setmana que ve, i tot el conjunt de hotels i també d'altres equipaments que alguns estan en funcionament, com cedits per la Diputació d'Alacant el doctor Esquerdo o altres que també ens han cedit altres institucions que en aquests moments encara no s'han posat en funcionament. Però el conjunt d'este pla que el president del Govern d'Espanya ens ha demanat que cada comunitat autònoma abans de divendres el posem a disposició del Govern d'Espanya, també per atendre aquesta visió global, nosaltres demà el podrem facilitar perquè ja estem treballant en aquesta consideració. Pensem que és molt important que totes aquelles persones malaltes, però malaltes o asimptomàtiques, que en un moment determinat és important que estiguin aïllades, és fonamental que tinguin, a més, una situació de confort i que tinguin una situació d'anonimat també personal i que tinguin una situació de confidencialitat i que tinguin una situació que sigui el millor possible donades les circumstàncies. I això en els hotels ho podem aconseguir i també en els hospitals de campanya o en la pròpia FE o també, per exemple, com ja tenim alguns equipaments a Castelló o Alacant. Moltes gràcies. Donem pas ara a Pablo Plaza de València Plaza. Hola, buenas tardes, president. Buenas tardes, Pablo. Los empresarios están pidiendo al gobierno que se aplace el pago de impuestos este mes de abril por la dificultad que supone para muchos empresarios y para en muchos autónomos. ¿Apoya el Consejo esta petición? Y otra pregunta, ¿lo ha trasladado también al presidente Pedro Sánchez? Eso por una parte. Y por otro lado, saber en cuanto a la comunidad valenciana, ¿por qué las empresas públicas de la comunidad autónoma no van a hacer un ERTE para intentar reducir las pérdidas de este parón? Gracias. Bueno, por lo que se refiere a la primera cuestión relacionada con los impuestos, nosotros lo que no pedimos son medidas de carácter que no nos afectan a nosotros de carácter segmentado, ¿no? Pensamos que sí que es cierto que en la medida de lo posible el Gobierno de España tiene que facilitar el pago a las empresas que están en situación de extrema dificultad y eso lo hemos planteado desde el primer momento. Hay que ver exactamente cómo se efectúa porque hay que tener en cuenta que no se puede pedir una cosa y la contraria. Yo hoy he visto a algún presidente de una comunidad autónoma que está diciendo, por una parte, que desaparezcan todos los impuestos, que no se pague nada y que al mismo tiempo tengamos la renta básica y que al mismo tiempo se continúe haciendo todo tipo de gasto, ¿no? O sea, aquí no se puede equivocar nadie. El dinero no se produce de la nada. Al final son los contribuyentes los que hacen posible que los que tenemos la responsabilidad de gobernar podamos asignar recursos. Y hay que hacerlo desde el rigor y no hacerlo desde la demagogia. A partir de eso, es cierto que hay que facilitar a las empresas que no tienen en estos momentos liquidez suficiente para que puedan hacer frente a los salarios y hacer frente a los pagos que tienen que hacer. Y en relación
a las empresas públicas, yo lo que siempre he dicho, que todos los trabajadores y trabajadoras deben ser iguales, deben ser tratados con igualdad y con equidad. Es cierto que en estos momentos hay empresas públicas de la Generalitat que están trabajando y que por tanto no tienen que tener ningún tipo de problemática al respecto. Hay otras relacionadas, por ejemplo, con el sector turístico, pues que no tienen trabajo, porque no porque los trabajadores no quieran trabajar, sino porque no hay actividad. Esa es la cuestión. El problema aquí, todo el mundo quiere trabajar. Y todo el mundo quiere, todas las personas quieren pues tener su sueldo para poder mantener a su familia. Y eso es lo que queremos preservar. En estos momentos la legislación no permite, al parecer, según nos ha informado la abogacía, que haya ERTEs en las empresas públicas. Lo que sí que nosotros queremos es que, desde luego, las empresas públicas tengan la misma consideración que cualquier empresa a la hora de abordar cualquier tipo de situación, y eso es lo que hay que hacer, defendiendo por supuesto el papel que hacen los trabajadores, que no son en este momento en absoluto los culpables, pero ni los trabajadores que están en empresas públicas ni los que están en empresas privadas. No se trabaja en estos momentos porque no se puede trabajar, y esperemos que pronto se pueda trabajar y que los costes de esta situación desde luego no lo paguen los trabajadores. Donem pas ara a Ramon Ferrando, de Levante, el Mercantil Valenciano. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Jo quería saber què càlcul tenen de gent aïllada i com se va controlar aquesta gent, perquè si són asimptomàtics, si no aniran a l'hospital ni a un lloc perquè no tenen símptomes, com se pot controlar aquesta gent? I després, si aquests tests van a ser obligatoris, si van a anar a empreses, si van a fer tests asimptomàtics, o com... Quina idea tenen? És que no acabo d'entendre l'arca de Noé. Si no tiene ningún síntoma, ¿cómo se puede...? No, es que si no tiene ningún síntoma, o sea, es porque o bien han tenido alguna relación con alguna persona, o desde luego lo que se trata es de que son aquellas personas que tienen síntomas. Pero hay síntomas de una levedad que no exigen en ningún caso la hospitalización. Y los test se quieren hacer a las máximas personas posibles. De lo que se trata es de dar seguridad de ahora para los próximos meses. Y esta es una operación que tiene que contar, desde luego, también con la propia voluntad de los individuos, de las personas. Esto no se puede hacer el método chino, por decirlo con total claridad. Nosotros lo que queremos es hacerlo con la conciencia de que hay momentos determinados en que si aislamos a personas leves, podemos contribuir de una manera clara a mejorar lo que es la detención de la pandemia. Donem pas, donem la paraula a Salva Enguix, de La Vanguardia. Sí, president, molt bon dia. Hola, Salva, bon dia. Jo, per les seves paraules, no sé si interpretar que el que vostè ha transmès és que les comunitats autònomes participen directament d'aquests pactes de la Moncloa i molt Pedro Sánchez, pensant que quan se va negociar en el seu moment no existien les autonomies i ara sí. Per tant, m'agradaria que m'explicara quin paper han de jugar les autonomies, perquè és un tema que al nostre diari ens interessa moltíssim en aquesta nova negociació. I com a segona qüestió, ja hem fet dues preguntes sobre el tema de la liquiditat del govern valencià i no ha pogut, com s'ha dit clarament, que ara no pot respondre quan costarà tot este sobrecost per a fer front a la pandèmia. Però com està la caixa de la Generalitat en aquests moments? Quan pot aguantar el govern valencià sense aquestes injeccions de liquidesa per a fer front a aquests gastos? Gràcies. Bé, respecte a la primera qüestió, com vostè ha dit, quan es van plantejar els pactes de la Moncloa, era un moment en què no estaven les comunitats autònomes. De fet, era un procés que arribava fins a la Constitució i tot el que significa el final de la transició. Per tant, el final de la transició real es produeix quan hi ha comunitats autònomes i les comunitats autònomes formen part de l'Estat. I per això, avui, quan estàvem parlant en la conferència de presidents, jo parlava de la necessitat de la corresponsabilitat en la governança general de l'Estat. Espanya és un país complexe en aquests moments, ja que governa la complexitat. I la complexitat ara ha d'entendre de la realitat, l'arquitectura institucional que hi ha. Perquè, clar, si una part fonamental de l'estat del benestar està residenciat en les comunitats autònomes, en la gestió de les comunitats autònomes, si se negocia en un pacte d'estat sense tindre en compte les comunitats autònomes,
no tindria massa sentit després com s'anar a aplicar tots aquests acords. Jo crec que hi ha una posició prou comuna de les comunitats autònomes i també del govern d'Espanya de que han de participar com un pilar més d'aquesta negociació. Com dia ha de ser la patronal, els sindicats, les comunitats autònomes i el govern d'Espanya. El conjunt de lo que ha de ser les potes d'aquesta taula de negociació. I a partir d'aquest principi hem d'avançar per tal de buscar aquesta aliança efectiva en un pla de recuperació social i econòmica que va ser molt complex. I per una altra banda, pel que fa a la situació de la liquiditat de la Generalitat, no és cap secret dir que estem en una situació molt complicada i no vaig a marcar jo una data, però és obvi i ho sap perfectament el Ministeri d'Hisenda que ha de proveir-nos dels recursos necessaris per a poder fer front a aquesta pandèmia i al funcionament de l'autogovern. L'autogovern sense liquiditat és un problema, no és una solució. I per tant, nosaltres estem en aquest procés. Dissabte, ahir, vaig parlar una conversa llarga amb el president del govern, personal, i li vaig tornar a insistir sobre aquesta qüestió. És el torn ara de Sònia Silvestre, de Punt. A saber si... Ai, espera. Sí, sí. Vale. Estàs ahí. Parlava d'aquest Parlament amb el president del Comitè de les Regions. Voldria saber si hi ha alguna, en aquests casos, alguna previsió de resposta que pugui tardar dies, que pugui tardar més, la possibilitat també de tornar-los a interpel·lar. I una segona qüestió, ja d'alguna manera li ho ha preguntat abans algun company, però jo volia fer referència a aquesta capacitat dels equipaments, d'aquestes arques de Noé per atendre a la gent. Esta setmana veiem l'entrevista, l'enquesta que feia Núria Oliver, la comissionada de la Generalitat per a l'estratègia de la intel·ligència artificial, que parlava de que d'unes 127.000 persones que havien contestat a aquesta enquesta i que es donaven com a vàlides, hi havia un 17% que tenia almenys un símptoma. Podríem fer un paral·lelisme i veure que més de 20.000 persones que tenien almenys un símptoma serien susceptibles d'ingressar en aquestes arques de Noé? Respecte a la primera qüestió, el que jo he fet és enviar una carta al president del Comitè de les Regions, significar-li quina és la posició que ha de tindre, al meu parer, el propi Comitè de les Regions, que ha de ser un actor precisament actiu, potentment actiu, en defensa del Plan Marshall, de les mesures d'incentiu i de tot el que significa el posicionament d'una Europa compromesa en l'eixida a la pandèmia. Com sap vostè, el Comitè de les Regions no és l'òrgan fonamental de decisió, però sí que és un òrgan que cada vegada té més funcions i serveix més com a lobby de les regions europees enfront la Comissió o els propis altres instruments de la Unió Europea. I, per tant, el que jo li demano al president de la Comissió és de que el Comitè de les Regions tingui una posició activa en aquesta qüestió. I aquesta mateixa carta, una carta diferent, he enviat a tots els presidents i presidentes de les distintes regions europees per a que tots junts anem generant aquest clima favorable al que és el posicionament d'Europa en tota aquesta pandèmia. Aquest és el moviment que podem fer nosaltres. Del que avui també parlava el president del govern és que cada un en els seus discursos planteja també la possibilitat de la intervenció europea i nosaltres des d'aquesta visió de treballar tots junts per a que Europa sigui la solució o sigui una part fonamental de la solució, he plantejat aquesta iniciativa que espere que pronte pues tingui algun resultat, però no són resultats efectius d'una resposta. Més enllà de la resposta que me faci a mi el president del Comitè de les Regions, el que jo vull és que el Comitè de les Regions actue com aquesta caixa de ressonància favorable a que Europa sigui un actor definitiu en l'eixida de la pandèmia. I pel que fa a la segona qüestió, certament, en aquesta enquesta pues, podríem estar parlant de que hi ha part d'aquestes 20.000 persones que podrien ser susceptibles de participar en este hospedatge, en esta situació de
del funcionament de les anomenades arques de Noé, dels hospitals, dels hotels o dels espais que facin possible un confinament més segur. Que d'això es tracta. Donem pas ara a Vicente Vivís de València News. Hola, molt bona vesprada, president Puig. Hola, bona vesprada. Nosaltres des de València News estem fent un seguiment diari de les xifres que està donant la seva consellera. Sobretot ens preocupa molt la xifra del test perquè hem observat que des de principi d'esta crisi s'han fet al voltant de 28.000 tests, però cada dia estan abaixant encara més la quantitat de número de tests. De fet, avui ha abaixat 100 menys tests respecte d'ahir. Ens preocupa i no sabem si realment està havent algun problema. Sí que és de veres que vostè ens ha dit que vindrien 100.000 tests, però volíem saber si està algun problema perquè, clar, les xifres que donen vostès i la seva consellera diària de quantitat d'infectats, si no s'estan fent tests, no sabem si són verídiques o no. Això en quant a la primera. I la segona, m'agradaria també una xicoteta aclaració respecte als hotels que s'han ficat a l'abast del personal sanitari, que vostè va dir, a més, personal sociosanitari, però la seva consellera va concretar molt i va donar tres xifres exactes, o a més, tres qüestions per les que puguen estar fent fer ús d'aquests hotels. A veure si m'ho podia explicar. Moltíssimes gràcies. No, pel que fa a la qüestió dels tests, li he de dir que hi ha vegades, hi ha dies que no és tant els tests que s'hagin fet, sinó sobretot els resultats dels tests. Sabem que el test actual que hi ha doncs té una complexitat i se prenen les mostres i després té que tindre el seu tractament des dels laboratoris. I depèn, per tant, dels dies doncs hi ha més resultats uns altres. La nostra posició és intentar fer tots els tests possibles i ara quan tinguem aquests tests ràpids doncs podrem fer-ne molt més. Això és la qüestió. Tota la informació és absolutament transparent. El que té la Conselleria de Sanitat ho tenen els grups parlamentaris i ho tenen tots els mitjans de comunicació i, per tant, la societat valenciana. Màxima transparència. I, en segon lloc, respecte al que diu de l'accés del personal sociosanitari i sanitari als hotels, ja és cert que en algun moment determinat hi ha hagut algun tipus de confusió, però en aquests moments ho dic amb tota claredat perquè ho sàpiguen totes les persones susceptibles, que són tots els professionals de la sanitat i sociosanitaris que necessiten hospedatge per limitar la seva mobilitat o perquè d'alguna manera se puguen sentir també més segurs davant de la possibilitat de contaminar o contagiar en un moment determinat a les seves famílies, qualsevol de les circumstàncies possibles. És un servei absolutament gratuït que dona la Generalitat als treballadors i a les treballadores, als professionals de la sanitat que estan fent i dels sociosanitaris que estan fent un servei, un gran servici a la Comunitat Valenciana. Donem pas ara a Víctor Romero del Confidencial. Hola, bon dia, president. Bon dia, Víctor. Jo tenia dos preguntes. Una era relativa al confinamiento económico. El presidente ha anunciado que tiene previsto levantar una parte del confinamiento económico a partir del 9 de abril. Usted comentó ya en una comparecencia anterior que con el Lehendakari Urkullu habían mantenido una postura de ser un poco más flexible en este aspecto, en el tema del confinamiento económico, y de hecho la Generalitat Valenciana hizo una interpretación con una nota aclaratoria un poco más abierta de los sectores que podían participar de la actividad económica. ¿Hay consenso entre los presidentes dentro del gobierno a la hora de plantear cuándo debe finalizar el confinamiento económico? ¿Sigue usted pensando que tiene que haber más manga ancha en el tema de la actividad económica y en qué sectores? Esa sería la primera pregunta. Y la segunda pregunta es relativa al avión que comentó esta semana que tenía que llegar mañana con 60 toneladas de material, tanto mascarillas como respiradores. Quería saber si puede confirmar que el avión ha salido ya de China, si la previsión es que venga mañana o se ha producido alguna incidencia. Bueno, muchas gracias. Respecto a esta segunda cuestión, el avión salió ya de China, va vía Moscú y esperemos que no haya ninguna incidencia y que mañana llegue con todo el cargamento, que ya sí que somos conscientes que se cargó y que, por tanto, el vuelo va ahora mismo, ¿no? Con normalidad. Y respecto a la cuestión que la primera era
Perdona, Víctor, ¿me recuerdas que era la...? El tema del confinamiento económico. Ah, sí, perdón, sí, perdón, gracias, ya, no, es que no recuerdo. Respecto a la cuestión de la actividad económica, hay que decir, en primer lugar, que no se trata de que ahora se levante la mano, lo que se trata es de que se ha cumplido las condiciones de este nuevo espacio de lo que es el estado de alarma. Primero había unas condiciones del estado de alarma, después se restringieron más las actividades económicas y cuando acabe este proceso de mayor restricción empezará otro que vendrá más vinculado al primero. Pero, en primer lugar, para que quede claro la posición nuestra, es una posición de máxima seguridad para aquellos que participen en la actividad económica. Nosotros pensamos que es compatible, por una parte, el confinamiento, que tiene que ser estricto y muy estricto en todos los ámbitos, pero al mismo tiempo, con las condiciones de seguridad laboral necesarias, se puede trabajar en algunos ámbitos determinados que son fundamentales para que la economía no pierda todo. Porque es cierto que hay sectores industriales, y en eso coincidíamos el Lehendakari Urkullu y yo, que hay sectores industriales que no se puede apretar el botón hoy, cerrar y pasado mañana apretar el botón y empezar a funcionar. Y eso lo conseguimos, y conseguimos una visión razonable. Yo les estaba pidiendo aquello de la flexibilidad exigente la semana pasada. Y la flexibilidad exigente se consiguió, porque no ha habido la misma actividad industrial, ni mucho menos, pero sí que por lo menos no se han parado absolutamente industrias que hubieran sufrido un gravísimo daño de haberse cerrado absolutamente la actividad. En ese sentido, a partir de la semana que viene, en esas condiciones del primer estado de alarma, se podrá funcionar, pero se funcionará desde luego con la responsabilidad que están teniendo los empresarios y desde luego que todo el conjunto de los trabajadores tienen que tener el máximo de dotaciones posibles para que no en ningún momento haya ningún problema de inseguridad. Y no todos los presidentes autonómicos ni en esto ni en muchas cosas pensamos lo mismo, pero nosotros tenemos unos sectores industriales determinados y en otros ámbitos tienen otro tipo de sectores. Nosotros lo que queremos es, si tenemos con ese material que va a llegar mañana y el que podamos ir consiguiendo de producción propia, lo que queremos es desde luego llegar a darle la mayor seguridad a todos los trabajadores. En cualquier caso, y trabajadoras en cualquier ámbito, desde el ámbito de agroalimentario hasta el ámbito industrial. Y vamos a colaborar con las empresas y con los responsables de los distintos centros productivos para que esa seguridad se garantice. Y ya por último, la última periodista conectada, Ana Jover, de Economía 3. Sí, buenas tardes, presidente. Hola, buenas tardes, Ana. Ahondando lo que le estaba comentando el compañero Víctor, precisamente uno de los malestares de los empresarios fue la manera desordenada en la que tuvieron que hacer esa hibernación económica. ¿Se plantean ustedes, para preservar esa diversidad del tejido empresarial valenciano, elaborar una lista ordenada, más que nada por lo que decía, de los sectores que no pueden parar a cero y que no han podido parar? Y, en segundo lugar, la CEP viene reclamando desde hace días tener acceso a los datos de las resoluciones de los ERTES. Hasta ahora se están dando los números de expediente, pero no cuáles se van resolviendo. ¿Tiene previsto facilitar esos datos a la CEP y a los medios? Gracias. Bueno, mañana tendremos una reunión, una nueva reunión con los agentes sociales y económicos, con el presidente de la CEP, con los secretarios generales de UGT y de Comisiones Obreras. Las venimos teniendo durante estas semanas con una habitualidad importante. El conseller de Economía les informa del estado de la situación de los ERTES. Mañana continuaremos en este proceso de información y, desde luego, no hay ningún motivo en absoluto para ocultar ningún tipo de información. Cuando la tengamos, y en este sentido mañana, después de la reunión que tengamos con los sectores económicos, se puede plantear el estado de la situación. Saben que la Consejería de Economía está haciendo un esfuerzo enorme, se ha duplicado las personas que están trabajando en estos momentos para dar salida a este número tan importante de ERTEs, que ya superan ampliamente los 250.000 trabajadores, y por tanto pues tiene una dificultad, que eso es
es lógico, pero pensamos que en los próximos días se dará un acelerón importante a esta cuestión. Y respecto a la cuestión, perdona, que planteabas, la primera era... Sí, tienen previsto hacer un listado. Ah, no, bueno, respecto a esta cuestión... Sí, perdón. Bueno, es que respecto a esta cuestión hay ya un listado que es el que planteará el nuevo decreto. Hay que ver en qué términos se va a plantear y nosotros lo que queremos es lo que he dicho con anterioridad. Nosotros pensamos que puede convivir una cierta actividad económica con todas las garantías con el confinamiento. Porque todo el mundo es consciente que hay actividades que si en un momento determinado pierden espacio en el mercado internacional, después va a ser muy difícil recuperarlo. Y yo creo que hay muchas empresas, que todos tenemos en la cabeza en estos momentos, que pueden garantizar absolutamente la seguridad de los trabajadores. Y de eso se trata. Lo más importante es la sanidad, lo más importante es la seguridad de los trabajadores. Pero ¿es posible esa convivencia? Nosotros pensamos que sí, si se hacen las cosas bien. Bueno, muchas gracias. Bueno, bon diumenge. A totes y a tots. Salud. Ánimo. Ahora sí se puede hacer una paelleta. ¿Eh? Adiós.